bon dia a tots. Dins de la tercera jornada de l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de família i estretament lligat al decàleg que abans han presentat la Montse i l'Ester, companyes de l'equip, pensàvem que calia aprofundir en certs temes, no? I uns d'ells una mica el que plantegem a la primera taula rodona, que és com afecten els processos familiars de ruptura en els infants. Teníem clar una miqueta que aquesta vegada ens volíem allunyar de la vessant més jurídica, és a dir, doncs sempre a l'EATAF, en moltes de les jornades, en algunes de les jornades que presentem, sempre doncs convidem a molta gent relacionada amb el món jurídic, però aquesta vegada pensàvem que era important allunyar-nos d'aquesta vessant i parlar d'aquelles experiències que tenien més a veure amb la quotidianitat dels infants i dels nens i nenes que es troben en aquests tipus de processos. Valoràvem la necessitat de saber si, i pensem que moltes vegades sí, surten perjudicats en la seva adaptació en els diferents àmbits, no? Ja sigui l'escola, la salut, les relacions interpersonals, i per tant una mica el plantejament de la taula rodona d'avui. Per això volem donar veu a professionals de diversos camps que diàriament es troben en famílies i per tant en menors que estan immersos en processos conflictius de separació, o que s'estan acomodant a la seva nova realitat familiar. Ells ens aportaran des dels seus àmbits aquells coneixements i experiències que ens permetin saber quines són les situacions en les que es troben aquests infants, en les seves realitats familiars i com afecta els nens aquestes situacions, que en molts moments, com tots de vosaltres sabreu, estan revestides d'un alt component d'atenció. Per això us presento els membres de la taula que avui m'acompanyen. Tenim a Carles Gràcia Martínez, és mestre d'educació infantil i primària des de l'any 83 a les escoles públiques i des del 2006 és director de l'escola pública Els Pinatons de Ripollet. També és professor del grau de magisteri de la Universitat Ramon Llull Blanquerna i per tant serà la persona doncs, que ens il·lustrarà sobre aquells aspectes relacionats amb l'escola i els infants, què ens hi trobem en aquest àmbit. També tenim, comptem amb la Eva Galofre Mestre, que és metge pediatra d'atenció primària. Actualment treballa en el CAPI de Numància, que està composat per 3 centres, si no m'equivoco, Eva, 2 d'ells públics i un privat, i també és membre de la secció d'atenció primària de la Societat Catalana de Pediatria. Ens parlarà des de la vessant de la salut doncs, aquells aspectes en el que es troba, doncs, bueno, vam estar parlant amb l'Eva i en molts moments aquelles situacions que es troben amb molts dies, els dilluns al dematí, doncs, quan els pares consulten per les diferències que hi ha hagut amb el règim de visites. Comptem amb la presència de la Mar Gotarda Rodríguez, que és llicenciada en Psicologia en la branca d'Educació. Actualment forma part de la Junta de la Federació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de Catalunya, la FAPAC, i ocupa el càrrec de tresorera, i també és presidenta de l'Associació Infam, Infants i Família, que promou activitats per a grups familiars. És mare d'un nen i una nena i ens parlarà des de la vessant de les famílies doncs, aquestes situacions doncs, que hem anat parlant amb aquesta taula rodona. I finalment comptem amb el Borja Morodo i Estarau, és diplomat en Educació Social i llicenciat en Psicopedagogia. Des de fa 6 anys treballa com a tècnic mig en Educació Social a l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona. Anteriorment havia estat educador social, director d'un centre residencial d'acció educativa durant 7 anys, té formació en temes d'infància en risc i educació en el temps de lliure en la Fundació Pere Tarrés i ha realitzat alguna formació formativa sobre infància i protecció amb l'IMAS. Si us sembla, doncs els donarem la paraula. La taula està organitzada, tindran 10 minuts cada un dels ponents. Intentarem que regeixin una miqueta doncs, per aquesta temporalitat, per després deixar doncs, uns 30 minutets de torn obert de paraules perquè pugueu fer les vostres preguntes, les vostres aportacions i demés. Doncs, si us sembla, li cedeixo la paraula al Carles Gràcia. En tot cas, anunciar-vos que no és habitual que els mestres estem en un fòrum com el que avui aquí, que no té a veure directament amb l'escola ni amb contingut educatiu, per molt que evidentment considerem que sí que és així des del món de l'escola i des de l'educació. En aquest sentit, doncs, agrair-vos al convidar-nos a mi personalment en aquest moment i per poder tenir l'oportunitat de compartir una part, un sector, un trosset d'aquesta història que té a veure amb què passa amb els infants, amb els nens i amb les nenes que estan en situació de separació dels seus progenitors, el seu pare i les seves mares,
i com es pot, bueno, com ho mediem des de l'escola i amb quines situacions a vegades greus i dures i confuses ens hi trobem. Nosaltres, que sovint som una escola molt gran, som una escola de tres línies, vol dir que de cada grup d'edat en tenim tres grups. En aquest moment tenim 790 nens a l'escola i us podem dir com una dada, que precisament la recollíem aquesta setmana passada amb el treball d'equip, que sobre aquest global d'infants que hi ha a l'escola estem parlant d'uns 230-240 infants en situació de separació o de divorci, més o menys dificultosa o complexa. Nosaltres la prèvia que ens plantegem a l'escola és que cap infant, tingui l'edat que tingui, s'hi hauria de trobar en una situació d'aquest estil des de la perspectiva que no té per què entendre perquè el seu pare i la seva mare, per tant els seus progenitors, han decidit o han arribat a un moment on han acabat una relació d'adults. Perquè això no hi ha cap criatura de cap edat, diguéssim, que ho entén, perquè el que no entenc és aquesta dissociació, aquesta separació des de la perspectiva de l'estima, no? I des de la perspectiva de construcció de família. Per tant, aquest és un primer pas difícil, que si ho plantegem com a persones adultes, doncs segurament també tindríem dificultat, i les tenim de fet, en entendre-ho segons quins moments cal que passin. Una vegada ens situem aquí, a l'escola sovint el que ens plantegem és que al final és aquest respecte, aquesta garantia per preservar la vida de l'infant, la vida dels nens i les nenes, passa per un tema important i coincideix que aquesta setmana, dijous, dia 20, celebrem el 25è aniversari de la Declaració dels Drets de la Infància, que es van aprovar el 20 de novembre del 89 a les Nacions Unides i que realment creiem que aquest és el marc, diguéssim, no ho sé tant si legal o jurídic que no hi entenc, però sí el marc de respecte com a ésser humà. Clar, el primer dret de la infància és reconèixer que l'infant, des del moment que neix, i inclús des de la seva concepció, darrerament ho tenim, està més clar això, fins als 18 anys ho considerem infant, però el fet de considerar-lo infant no vol dir que el menys tenim o que el menys preiem. Per tant, el primer punt com a dret és aquest reconeixement de l'infant persona. Per tant, aquí hi ha tota una sèrie de qüestions que té a veure amb la pròpia vida, amb cobrir les necessitats bàsiques, que des de l'escola, la part de l'educació, educar és una necessitat bàsica del ser humà. I des d'aquesta mirada, tot allò que li afecta a la persona infant, nen, nena, té a veure com fa aquest procés de seguiment i de creixement o desenvolupament personal. Clar, què passa a les escoles i als instituts? Doncs que és l'entorn de vida natural, per molt que natural, també n'hauríem de parlar molt, però d'entrada és l'entorn on l'infant posa en comú la seva vida amb altres iguals i amb altres adults que no són els adults de referència afectiva primera. No? És aquí on apareixen moltes de les coses que tenen a veure amb processos familiars vinculats directament a la separació o no. No entrarem, evidentment, amb les decisions de les parelles, és un tema que no hi hem d'entrar, diguéssim. Les persones representen que som adultes i tenim prou elements per poder tenir criteris, com a mínim, per no perjudicar o no garantir aquesta estabilitat emocional i de vida dels nens i les nenes. La primera qüestió, per tant, des d'aquest punt de vista, és reconèixer que l'infant és persona, que està creixent, que s'està desenvolupant i que té unes necessitats determinades que unes les podem entendre com necessitats bàsiques, alimentar-se, vestir-se, compartir amb altres, però hi ha una de claríssima que és el pertany a una família, per exemple, que li dona un nom. Nosaltres ens hem trobat en casos a l'escola de separacions complexes, molt complexes, que inclús aquest primer dret de la infància se li vol treure al nen. En el moment en què un pare o una mare un cop s'han separat, en un procés determinat, fins i tot li vol canviar el nom al fill. Això, que pot ser una cosa ben argumentada, ben raonada, que evidentment uns advocats fan la seva feina professionalment, res a dir-hi, poden portar-ho allà on toca, que és davant d'un jutge, etcètera, etcètera, té a veure directament amb lesionar oberta i directament el dret de l'infant. Si l'infant arriba a la majoritat i deixes canviar el nom o el cognom, és un altre tema diferent, però que el pare o la mare, en funció de la separació, per tant, com pot actuar des de la separació, per veure com pot emportar-se, diguéssim, al seu terreny, aquella relació amb el nen i altres coses que poden haver al voltant, això és el que realment a les escoles i als instituts, jo parlo sobretot de l'escola, que és el meu àmbit, doncs afecta i ens afecta directament. Aleshores, un dels objectius importants és garantir i preservar aquest respecte cap al nen persona, cap a l'infant persona, perquè entenem que és la manera com el nen pot tenir un entorn d'estabilitat que sovint, en molts casos, ens trobem que per aquests nens i aquestes nenes, un entorn d'estabilitat que preserva aquest respecte és l'escola i no l'àmbit familiar. Hi ha mil i una situacions, totes elles complexes, doncs, per exemple,
el cap de setmana el jutge estableix amb les mesures cautelars o amb la sentència que l'infant se l'emporta divendres a les 4 de la tarda, a les 5 de la tarda, un dels dos progenitors. El dilluns no torna a escola. Això té unes conseqüències emocionals segur, però és que a més com a vida de l'infant gravíssimes. Per què? Perquè sense un motiu raonat, entenem, sense un argument fonamentat en que estigui malalt, en que hagi hagut de marxar per un motiu X a veure la família, etcètera, se'l separa del grup. Per tant, la seva vida diària queda malmesa, queda interrompuda d'alguna manera. Per tant, això afecta directament en com el nen i com la nena fa aquest seguiment, s'incorpora d'una manera normalitzada, natural, a fer els aprenentatges i a créixer com a persona. Clar, jo desconec des del món legal, o sigui, no és el meu àmbit de treball, però igual sí que la justícia hauria de preveure que s'ha d'escoltar els nens. No a partir dels 12, no, perdoneu-me, jo valorem que inclús de molt més petits. I una cosa és que escoltem, que pensen, que senten, que volen opinar, que volen manifestar, que expressen en relació a la situació. I una altra cosa és que hem de fer cas al que diuen els nens, que és una cosa diferent. Per tant, escoltar la infància és, diguéssim, si no és el primer dret, igual resulta que és el segon o el tercer. Però està clar que és com funcionem en els entorns educatius, és com hem d'entendre. Perquè estem lluny d'aquella idea que l'adult tutela constantment, crea relacions de dependència afectiva, emocional, de tot tipus. No? O sigui, no pot ser que l'adult sempre estigui mediant i dir-li a un nen o una nena com ha de viure. El nen té prou elements de criteri, és persona, si el reconeixem persona, evidentment també té el dret a equivocar-se. Com s'ha equivocat els seus progenitors, o no, o el seu mestre. No? Per tant, aquest és un entorn, des del nostre punt de vista de diàleg, un escenari diferent on l'infant no és mai present. Des de la nostra perspectiva, l'infant hauria de ser present en aquests processos. No per provocar que es defineixi, no per provocar que triï, que seleccioni. No és això. L'infant no pot seleccionar entre les dues persones de referència afectiva primera. És difícil. Bueno, plantegeu-vos-ho. Només intentem, l'exercici és molt senzill, de fet, és intentar posar-nos en situació d'infant per veure què ens passaria en aquesta situació. Però sí per garantir aquesta estabilitat que necessita. I aquí la justícia o el sistema judicial, no ho sé, ho desconec en realitat, i hauria de vetllar per això. I també els interessos dels adults. Hauria d'estar establert que el criteri en aquesta història, els primers criteris, la primera cosa que s'hauria de preservar, és l'interès últim de l'infant, que igual no és anar 3 dies amb un i 5 dies amb l'altre. Tenim avantatges? Igual sí, que en tenim d'avantatges. Vull dir, de cop i volta trobes criatures a l'escola que tenen dos cases, que són famílies reconstruïdes, que resulta que de cop i volta li apareixen dos germans d'una altra relació extraordinària. I és que, vull dir, no hi ens hem de posar gens amb això. Però això s'ha de portar d'una manera determinada en relació al nen. I no sempre és necessari que anem a buscar un psicòleg. No, senzillament és un tema d'un sentit comú, absolutament, i d'un criteri que té a veure amb atendre amb una certa qualitat la vida de la infància. Què ens passa a les escoles? Doncs mira, és allà on tenim l'oportunitat de detectar i d'identificar i d'observar des de l'observació sempre aquestes coses. O aquestes tipologies de moment o de situacions, perquè al final el que ens trobem és que de cop i volta no sabem per què han canviat l'actitud, no sabem per què en certs moments poden haver regressions, poden haver fins i tot actituds com d'una certa violència o d'agressivitat cap als altres, un cert malestar constant, una tristor absoluta, una introversió a vegades de les situacions, o al contrari, hi ha unes extroversions que tampoc enquadren, anem tot el dia espitats, diguéssim, igual no tocaria. Clar, hi ha com... Nosaltres, bueno, quan parlàvem de preparar la presentació d'avui, dèiem, escolta, hi ha com 4 o 5, 2 minuts, fantàstic. Parlàvem com de 3 coses, o 4, que us les dic ràpid. Una era la no utilització, o sigui, preservar absolutament la utilització dels fills i les filles en aquestes situacions de separació. O sigui, algú ha de garantir això, i si el pare o la mare, els progenitors, no tenen possibilitat de fer-ho, no tenen capacitat, algú ha de mediar amb aquesta història. L'altra qüestió és que aquests conflictes entre persones adultes no haurien d'arribar mai en situació d'aquest estil amb els nens. A l'escola hem viscut situacions que baralles obertes davant de la resta del grup de nens de la classe, davant de les altres famílies, davant dels mestres, per veure qui s'emportava el nen. Fem com el Salomón, que el parteix, vull dir, són coses kafkianes fora de mida, que en tot cas el que fan és pertorbar i perjudicar obertament la vida dels infants. I després, a vegades, el compliment d'algunes de les sentències són extraordinàries, extraordinàriament
difícils, anem a dir-ho d'una manera suau i tranquil·la. Jo no sé si ho recordareu, l'any passat, en el cas de l'escola, va haver una família que va venir fugint d'una situació de maltractament, la mare i una filla, de, en diuen, territoris d'ultramar, va? De les illes. Aleshores, la sentència que finalment va fer una jutgessa va ser que la mare no tenia el dret a emportar-se la filla perquè resulta que no podia atendre, havia fet la separació entre el pare i la nena, vale? I l'altre motiu, que va ser duríssim, ja no només aquest, sinó que el fet que la mare treballés provocava que la mare no podia atendre bé, aquest era el fonament de la sentència, que la mare no podia atendre a la nena. Escolteu, aquest estiu, per compliment de la sentència judicial, els Mossos d'Esquadra van retirar a finals de juny, abans d'acabar el curs, la nena, i ho va fer des de l'escola. Aquest és un altre tema que no l'entenem gens. Com que aquesta intervenció policial o dels cossos de seguretat, diguem, és igual com li diem, es produeix a l'escola? Per què no preservem aquest entorn, que és l'entorn on els infants tenen una vida reconeguda com a estable? O sigui, no, és que en realitat el que passa és que no hi haurien de passar aquestes ni d'altres coses. Eh? Però, per exemple, aquesta sentència, aquest últim moment del que es comentava a l'estiu, ens va donar, diguéssim, com una feina important a l'escola, perquè hi havia de fer un retorn a la resta de grup. A la nena hem tingut l'oportunitat, a vegades, alguns de nosaltres i algun dels seus companys, ni de dir-li adeu. O sigui, aquestes coses s'haurien de tenir com molt, molt, molt més en compte. Després, hi ha una part que no apareix, que és el maltracte psicològic, des del nostre punt de vista. Per què? Perquè a vegades aquesta pressió de aquí estimes més el papa o la mama, o no et poso roba perquè et canvi de roba al cap de setmana, o no podràs anar a fer això perquè com que estàs amb el papa o amb la mama, i tota aquesta història de pressionar directament a la criatura, clar, diu, és veritat que diem que els nens se'n surten de tot, sí que és veritat que això és com Vox Populi, no? I que en realitat deprenen de tot i són flexibles, però igual resulta que algú hauria de plantejar que això no caldria i que hauria de ser una història molt més raonada i molt més objectiva. Eh? I bueno, dir-vos que aquest malestar que genera en algun moment aquests processos de separació, aquesta modificació de la vida quotidiana dels infants, pel que fa a l'actitud, a la conducta, al comportament, a com es relacionen entre els nens, entre iguals, o amb altres adults, això genera indistintament, segur, dificultats clares amb l'aprenentatge. Igual no les veiem al mes, ni la setmana, ni l'any que ha passat la situació, però això té unes conseqüències clares. Eh? Jo voldria tancar, perquè si no, no em deixa continuar l'Ester, diem-vos que coincideix que aquesta setmana, tal com us deia al principi, és la declaració, el 25è aniversari de la declaració dels infants, i us volia fer esment d'una persona que es deia Janusz Korczak, pedagog i pediatre a Varsovia en el temps de la dominació dels nazis. Aquest home va assumir absolutament i és la persona que va ser el referent en l'any 89 i en l'any 58 quan es van començar a fer la redacció dels drets de la infància i dels drets humans. Aquest home va assumir anar amb els seus nens del seu orfelinat, perquè de fet ell no era mestre, era un pediatre, que acollia els nens jueus que van morir els seus pares. I va arribar un moment al final de la guerra, el 42, que van portar tots als camps d'extermini a Treblinka, i ell va assumir perfectament que sabia que anaven a morir, i de fet un dels drets que ell insisteix és el dret de l'infant a morir prematurament. Aleshores, aquesta idea és important, no cal que morin els nens, és evident, no podem frivolitzar amb això, però és veritat que aquesta manera d'afectar, aquesta manera de pertorbar el seu creixement i el seu desenvolupament té unes conseqüències en negatiu, que és el que pagarem? No ho sabem, però hi són. Per tant, potser ho hem de vetllar abans que passi. Moltes gràcies. Ja que algunes vegades pot degenerar en episodis molt violents en els excònjugues, repercutint, òbviament, en l'estat emocional del nen. Els pediatres, en general, ens ho sent? Ah. Els pediatres en general i l'equip d'atenció primària, el pediatre i l'infermera, normalment fem un seguiment del nen des de que neix fins als 14 o 15 anys. Ja sabeu que amb el programa de preventives anem veient el nen, sobretot els primers mesos cada mes, per posar les vacunes, per controlar el pes i la talla, bueno, per fer l'exploració del nen, i d'aquesta manera també podem observar si hi ha problemes amb desacords amb la família. Moltes vegades
ens venen criticant a l'altre cònyuge que no hi és, i d'aquesta manera nosaltres podem mirar a veure si podem afavorir una mica la relació deteriorada que hi ha entre la parella, no? Com viuen això els nens? Doncs moltes vegades, depenent de l'edat que té el nano, depèn de si el nano és petit, per exemple, fins als 5 anys més o menys, el nano viu de manera de que, com que no pot manifestar les seves pors i el seu malestar, doncs moltes vegades té molt insomni, després fa moltes rabietes, té vòmits, no? Nosaltres què percebim a la consulta? Doncs que moltes vegades en els nens tenim una sèrie de problemes, perquè al no poder-nos expressar, doncs veiem que nanos, per exemple, que ja controlaven esfínters, el seu malestar fa que una altra vegada tinguin incontinència urinària al vespre, moltes coses que fa una regressió, sobretot. Amb els nanos que ja són una miqueta més grans, aquests nanos que tenen 6 o 8 anys, a part de la tristesa i el dol que tenen, moltes vegades també ens venen a la consulta comentant-se que tenen molt dolors abdominals, mals de caps, perquè clar, tot el que comentava, no? Que tot aquest malestar que té se psicomatitza moltes vegades, doncs, amb crisis asmàtiques, amb mals de panxa, que moltes vegades en els pediatres ens forcen a fer una sèrie d'exploracions que no tindríem ganes de fer, com per exemple és fer alguna analítica. Quan per exemple el dolor abdominal és crònic, sempre també hem de descartar que no hi hagi alguna patologia física, no? Llavors hem de fer moltes vegades alguna analítica, alguna ecografia abdominal, i algunes vegades ens trobem també que la parella no està d'acord amb tot això. I moltes vegades, què passa? Que en les nostres consultes ens trobem, doncs, molts desacords, i són situacions molt desagradables, no? Això amb els nanos més o menys de 6 o 8 anys. Ens trobem també molts problemes amb nanos que tenen un baix, ens comenten el pare o la mare, que a l'escola tenen un baix rendiment i comencen a suspendre tot, estan molt més agressius. Moltes vegades també se'ls etiqueta amb nens que tenen un dèficit d'atenció, el típic TDAH, i ens venen a demanar, doncs, el tractament, no? El típic concerte d'aquest, cosa que moltes vegades no estem d'acord, perquè moltes vegades és degut a tots els desacords que hi ha a la família i a tots els problemes que viuen els nanos, però moltes vegades s'etiqueta el nano d'un diagnòstic que no és massa cert. Tot, clar, a més el tractament aquest porta molts problemes. Ja sabeu que el tractament aquest en principi pot donar problemes cardíacs, els nanos mengen menys, hi ha també una baixada de tensió, i no és fàcil fer, no? Donar els tractaments aquests. Vull dir, pensem que s'ha de fer un seguiment molt acurat de moltes dels problemes dels nanos aquests adolescents. Amb els nanos més grans també, a partir dels 12 anys, ens trobem encara amb molta més patologia, ja que realment el nano, quan entra a l'adolescència, de per si ja té molts problemes. Si a més viu amb una parella que estan separats i que no s'entenen, doncs això s'agreuja més, no? Llavors ens trobem amb molts nanos amb molta tristesa, fan el seu dol i tal, però molts nanos estan com rabiosos, surten més de casa seva. Llavors hi ha alguns nanos que s'emboliquen amb drogues. Hem tingut nenes de 14 anys que s'han quedat embarassades, que potser han anat a alguna festa i han començat a beure i se'ls ha donat potser alguna droga i han tornat a casa molt malament, i alguna d'aquestes nenes, doncs, embarassades, no? Llavors, clar, són coses que s'han de tenir molt en compte, perquè clar, és molt complexa, no? Llavors, què ens trobem nosaltres a la consulta? Doncs moltes vegades que a la primera visita ja el pare o la mare ve criticant l'excònyuge ausent. Això és una cosa que de veritat no es pot permetre, no? Perquè ja l'infant, llavors clar, l'infant veu tot el problema aquest, i llavors intentem, si hi ha l'infermera o un altre company al despatx,
del costat, passar el nano amb alguna excusa perquè els pares ens expliquin una mica el què, no? Perquè és molt desagradable, el nano pateix molt quan el pare o la mare critiquen a l'altre, perquè clar, el pare sempre serà el pare i la mare sempre serà la mare. Llavors, és clar, què ens trobem moltes vegades? El que dèiem de les visites dels dilluns i dels divendres, no? Per exemple, els dilluns moltes vegades ens venen el pare o la mare comentant, doncs, que esclar, havia estat amb l'altre i llavors no se li ha fet el tractament, doncs, dels polls, no? I tal. Després no se li ha fet, per exemple, no se li ha donat el tractament de base de l'asma, no? Que sabeu que s'ha de, si el nano, per exemple, és asmàtic, s'ha de fer un tractament de base i llavors potser l'altre no està d'acord. No estan, per exemple, d'acord de vegades amb el tema de les vacunes, uns, hi ha pares que són com molt naturistes i no estan gens d'acord amb les de vacunes perquè donen problemes, llavors que davant del nano a vegades, clar, estem en situacions molt desagradables i a més moltes vegades fan que ens posem al costat d'una o d'una altra, no? Llavors això moltes vegades és molt conflictiu. En quant també a proves que de vegades hem de demanar, per exemple, en aquests casos que he comentat de dolors abdominals crònics, moltes vegades s'ha de fer una ecografia abdominal per descartar si hi ha alguna patologia, perquè hem trobat també algun nano amb patologia. Doncs clar, alguna vegada doncs, també algun dels pares no estava d'acord. Llavors, clar, això és molt compromès perquè moltes vegades s'han de fer informes clínics dobles, no?, tant pel pare com per la mare, o moltes vegades els advocats també ens demanen informes, demanant també amb qui ve, sobretot si venen amb el pare o amb la mare, o amb els avis materns, o amb els avis paterns, o amb tiets, perquè a vegades hem tingut visites de nanos que no han vingut mai ni el pare ni la mare, venen sempre amb els avis materns o amb els paterns. Clar, això moltes vegades en els informes clínics ens ho demanen perquè clar, és important qui cuida el nano moltes vegades, no? Llavors, en quant a problemàtiques també, a veure, amb nanos, per exemple, que també nens que estan a l'hospital, no? Quin problema hi ha? A veure, qui es queda a dormir la nit, no? Llavors, clar, potser es queda el pare, però llavors el pare li diu, bueno, doncs, però la mare li diu, bueno, però que no entri tu nova pareja, no? Llavors, clar, tot això ens ho consulten a la visita, a la visita, i són situacions molt desagradables, no? Llavors, bueno, què fem? Intentem sempre, i tenim la sort que en aquests moments ara en el centre hi ha una mediadora familiar, i primer nosaltres intentem parlar amb els pares a soles sense el nen, no? Perquè clar, els desacords no es poden comentar davant del nano. Oh, dos minuts només? No, la meva. Llavors, ens ha ajudat molt la mediadora familiar perquè quan hi ha aquests problemes que pensem que són molt importants, per exemple, també molts problemes en quant a la medicació, per exemple, tenim dos nanos que són diabètics i llavors, clar, s'ha de donar la insulina, no? O aquests nanos que han fet una al·lèrgia important, llavors se'ls ha de donar el tractament aquest de l'adrenalina, aquesta adrenalina punxada, que és molt cara i cada sis mesos s'ha de renovar. Llavors, clar, en teoria s'hauria de donar amb el nen i la medicació hauria d'anar amb el nen, però com que no s'estan d'acord, doncs què passa? Que llavors s'ha de fer sempre medicació doble pel pare i per la mare, no? Llavors, clar, tot això suposa una sèrie de problemes, però gràcies a la mediació familiar i als contactes que tenim també amb el CDIAP i el CESMIC, perquè normalment ens posem molt en contacte amb els CDIAP, que són els psicòlegs que porten els nanos de 0 a 5 anys, o el CESMIC, que és el psicòleg que està atenent els nens de 5 fins a 14 o 15 anys. No? Ens trobem molt sovint perquè pensem que és molt important que hi hagi una bona relació interdisciplinar, no? Per prevenir tota aquesta sèrie de problemes que us comento, perquè pensem que és molt important. A part de tota la problemàtica psicològica, veiem que amb les famílies, per exemple, més benestants, bueno, hi ha més problemàtica psicològica, emocional, però amb les famílies més senzilles ens trobem també molta problemàtica física, no? Per exemple, hem trobat nanos amb anèmies, perquè potser hi ha problemes econòmics i tenen una alimentació molt deficitària o raquitisme. Clar, o sigui, a part del problema emocional, ens trobem amb molts problemes també físics i econòmics, no? Ara pensem doncs, que és molt important que hi hagi una bona relació entre totes, no?, les entitats, mediació familiar, el CESMIC, el CDIAP, treballadors socials, les escoles, no?, que ja en principi des de fa bastants anys pensem que ens relacionem bastant i a veure si d'aquesta manera podem fer
que hi hagi una millora de diàleg entre les parelles que se separen. Vale? Molt bé, gràcies a l'Eva per les seves... Moltes gràcies també per convidar-nos. Les famílies no acostumem a parlar, més que en cas de divorci, com veieu, amb un costat o un altre. I penso que en general, bueno, tenim també molt que opinar i molta informació que aportar. Primer perquè volem un millor pels nostres fills i filles, o sigui, independentment de que diguin jutges, mediadors i que digui tothom, com a pares volem el millor per als nostres fills. I jo entenc que quan hi ha un divorci costa moltes vegades no posicionar-se, no costa a vegades neutre perquè hi ha altres factors que poden alterar i que poden fer que a vegades sense voler pues, ens posicionem més cap a un costat i cap a l'altre. Una de les coses que potser més hem de tenir, hem de ser conscients, és que els contes idíl·lics de i vivieron felices y comieron perdices no són la realitat. No són la realitat i continuem tractant-los com si fos una realitat, no ho són. Hi ha una gran diversitat de famílies, de tots els estils, i realment en el moment en què també parlem només dels contes, estem invisibilitzant totes aquestes situacions familiars diferents que hi ha. Coses que passen i que a vegades no som conscients, és que per exemple hi ha una festa d'aniversari, jo m'aniré potser al mes. El més bàsic, el que com a pare o mare ens podem trobar, una festa d'aniversari, que arriba la invitació a casa d'un, però li toca a l'altre progenitor no sap res, això ja genera un conflicte amb el nen de perquè tu no m'estàs deixant anar i potser el pare no en té ni idea, jo ara estic parlant potser de nens més petits. Després el fet que quan s'està generant tensions entre els pares, no només se generen cap a l'infant, sinó també se genera entre l'infant i entre els seus amics i les seves amigues, perquè els pares normalment acabem, com que som amics, com que són amiguets, acabem també prenent partit a través d'un i a través d'un altre. Llavors aquí els pares també hem de tenir una mica de cura, al igual que ho dic als professionals, és de no decantar-nos cap a un costat i cap a l'altre, perquè moltes vegades fem mal sense voler, llavors hauríem d'aprendre tots potser a no jutjar tant. Sí que una de les coses que estic totalment amb el que ha dit el Carles és el fet que s'ha d'escoltar l'infant. Tots volem el millor, els pares, els professionals, tots volem el millor i tots volem coses diferents. Guaita tu, com pot ser? Un nen i tantes opinions i segur que no aconseguim encertar el que més feliç li farà, que serà tornar, si tot va bé, a tenir la família junta i si tot va malament, doncs, bueno, que cadascú estigui al seu lloc, però que es portin tan bé que tots estiguem bé. Llavors sí que penso que és molt important la figura de la mediació que has comentat, que moltes vegades sembla no existir, que sabem que va tan bé, però que sembla no aparèixer. Conec pocs pares que hagin acabat amb una mediadora i sí, conec molts pares que han tingut molta problemàtica per intentar arribar a un consens. També és cert que ens hem trobat que els divorcis moltes vegades no és una lluita constant que puja cap a dalt o que es manté, sinó que moltes vegades també és una pujada i baixada, pujada i avançada, és com una lluita de tensions i moltes vegades la pròpia necessitat que va passant al llarg del temps fa que també la família s'ajusti independentment del que diguin els jutjats, perquè moltes vegades el jutjat dona la guàrdia i custòdia amb una mare, però la necessitat de treballar aquesta mare fa que, per exemple, per les tardes aquests nens estiguin amb el pare, perquè aquesta mare no té amb qui deixar-los. Llavors, moltes vegades, jo no sé dir si això és saltar-se la llei o no, però sí que aquest ajustament és molt beneficiós per al nen, perquè està guanyant un temps extra que d'una altra forma no tindria. Sí que estava comentant aquí la companya, estava parlant de la tristesa i el dol. Fa mal, i tant que fa mal per a un nen i una nena que els pares se separin. I no només això, sinó que a més hagin d'explicar o hagin de ser conscients, perquè a mesura que van creixent cada vegada són més conscients, però són petits i també se n'estan adonant del que passa al seu voltant, no només les tensions que hi ha entre els pares i les mares, sinó també els corridos que es fan i el que senten. Llavors sí que s'ha de fer, no sé exactament com dir-ho, però sí que s'ha de treballar tant això, no només a nivell d'escola, sinó dintre de les pròpies famílies, a intentar trobar aquest punt de trobada
de mediar, no de que cadascú ens volem sortir-nos a la seva, no sé si és perquè la societat és molt competitiva, no sé si perquè tots ens creiem amb la veritat suprema, però sí penso que s'ha de trobar aquest espai per parlar. Sí que ens hem trobat, per exemple, pares que s'han trobat que han sigut jutjats a l'escola perquè una mare ha dit, com que estan separats, el pare no ha pogut replicar. Llavors sí que per això demano tanta neutralitat com sigui possible cap a tots els costats. Què hem de fer, per exemple, que ens trobem a vegades els pares i mares de les AMPES, ara us parlaré a nivell d'AMPA, per exemple, que moltes vegades quan se fa alguna informació arriba només amb un dels progenitors. Ella comentava que, per exemple, la medicació havia d'anar doblada. En el cas de la informació cap a les famílies també ha de ser doblada, no només a nivell d'escola, a través del paperet a l'agenda, sinó que, gràcies a Déu, avui la tecnologia i els emails fa que la informació pugui arribar cap a tot arreu. Llavors sí que facilitem que la informació arribi cap a tot arreu, perquè en el moment en què arriba això també alleugereix tensions, perquè no hi ha un pare que tingui més informació que un altre pare sobre aquest menor. I a part d'això, què més podem fer doncs des de les AMPES? Moltes vegades trobades formatives, sabeu que algunes escoles n'hi fan xerrades de tant en tant. A primària, per exemple, són molt normal fer les xerrades, moltes vegades acaben sobre la lectura, l'èxit escolar, no sé què, no sé quantos, però hi ha també moltes xerrades a nivell emocional per ajudar precisament a expressar emocions, no només dels nostres infants, sinó nosaltres com a adults, que moltes vegades també ens costa, si a nosaltres ens costa expressar als nostres infants, escolta, ara mateix no estem passant per un millor moment, és possible que ens acabem separant, això entenc que te pugui ocasionar pues, tristesa, dol, no sé què. En el moment en què com a pares i mares estem expressant les nostres emocions, estem donant peu a que els nostres infants també les puguin explicar. Llavors és molt important també treballar tota aquesta vessant emocional per donar pautes i per donar eines, perquè moltes vegades no som conscients, però no en parlem, no parlem de que jo ara mateix estic enrabiada. I per què no? Estic enrabiada, no és dolent estar enrabiada, no és dolent estar enfadada, no és dolent cridar si li dones un sentit. És dolent créixer en un ambient on s'estan crits, no sé què, no sé quant, i que a més no comprens, i tant. Però donem-li un sentit, ajudem, en el moment en què estem donant un sentit, estem donant eines i estem ajudant a gestionar. Llavors, no sé jo si és bo mantenir-ho tot en una bombolleta de que no passa res, ens portem molt bé, intentarem fer-ho millor. No, no costa res, jo. No me pot agradar una cosa. Per què he d'amagar que no m'agrada una cosa? He de poder tenir l'opinió de no m'agrada això, no estic bé, estic enfadada, he de poder-ho dir. No tinc per què amagar que tinc una mala relació. No, perquè que la puc gestionar de millor forma o pitjor forma, segur. Que hi ha professionals que poden ajudar a gestionar, comportar aquests sentiments també, però no és necessari una bombolla on fem veure que no passa res. No és bo ni és sa, perquè el invisibilitzar no ajuda. Creem molts estereotips, que no són necessaris ni ajuden. L'entorn no només és l'escola, sobretot quan són petits o després de l'institut, sinó, com he dit, són totes les famílies pròpies alienes. Sabem que quan hi ha un divorci, les famílies, ja ho han comentat abans les companyes de l'ATAP, prenen partit, i aquí els pares i mares també tenen. També tenim una feina important, que si ens fa falta fer parar els peus a les nostres famílies, perquè que el padrí, la padrina, l'oncle o qui sigui, o la veïna, estigui criticant el pare o la mare, està fent mal al meu fill. I jo com a mare he de buscar el millor. Si jo he de ser capaç de no buscar un enfrontament contra el pare, he d'aconseguir que la meva família també pari els peus, la meva família i el meu entorn, perquè si entre tots parem els peus, podem fer que aquell conflicte realment pugui ser entès i no donem peu a que un conflicte és algo horrible. No, un conflicte tampoc té per què ser algo horrible si es porta bé i al final tots dintre de la nostra mesura som, bueno, estem bé. No me vull allargar més. Ja està, gràcies. Sí que pensàvem nosaltres quan ens van dir de poder participar des de l'equip, pensàvem que era important també poder explicar des d'on anàvem, no? És a dir, des dels serveis socials
què signifiquen i quin és l'encàrrec. Més que res perquè també hi ha una imatge als serveis socials, no?, on les famílies hi tenen molta reticència a poder acostar-s'hi. Hi ha moltes pors, molts neguits, que en el moment que apareix la paraula de l'educador, la treballadora social, desperten en les famílies tota aquesta angoixa de la pèrdua del nen, de voy allí, me quitan el niño. De fet, nosaltres, els educadors de serveis socials, que moltes vegades anem a l'escola, això també... Jo grito, però... Dic, els educadors que nosaltres anem a tenir molt contacte amb les escoles i instituts, aquesta sensació la percebem molt per part de les famílies. Sí que és veritat que serveis socials, a la ciutat de Barcelona tenim 40 centres de serveis socials, als serveis socials treballem per territoris i som equips multiprofessionals. Hi ha treballadores i treballadors socials, educadores i educadors socials, psicòlogues, i també tenim el suport dels advocats i els administratius per tot el tema de la gestió i l'assessorament jurídic. Què és el que fem? Més aviat ens ve marcat per llei. Hi ha la llei de serveis socials que regula totes les prestacions que podem gestionar, i hi ha d'altres lleis que també vinculen la nostra intervenció, com podrien ser la de violència vers les dones, la llei de drets i oportunitats d'infància i adolescència, la llei d'atenció a la dependència, etc. Nosaltres el que intentem gestionar o treballar des de serveis socials és garantir l'autonomia personal i el benestar personal i comunitari a través de les prestacions pròpies que puguem tenir, però sobretot del treball amb les entitats del territori, amb els recursos que són propis del territori, perquè entenem que la persona està arrelada en un lloc i que per tant és necessari que el sigui el propi territori i els recursos d'aquí els que el puguin permetre fer d'aquesta xarxa de suport social, que abans la família extensa en anys A tenia aquesta funció i ara necessàriament cada cop més és la comunitat, la societat que ha de crear i teixir aquesta xarxa. En relació amb el tema dels nanos, no m'allargo perquè jo hablo mucho, nosaltres, clar, processos de divorci, de separacions conflictives, en tenim molts. No són necessàriament el motiu d'entrada de serveis socials. A nosaltres no ens arriben les mares dient ens volem separar, tenim aquests problemes. Normalment la demanda ve motivada per altres factors. Nosaltres n'hem detectat quatre factors principals. Un que seria d'assessorament, no?, d'assessorament legal, demanen visita amb l'advocat per preguntar qüestions de regulació de guarda, de qüestions de prestacions. Hi ha un altre factor que és molt important també, que és el tema econòmic. Ens trobem que moltes vegades el tema de la separació, nosaltres tenim el 90% de la població que tenim nosaltres són dones i amb pocs recursos econòmics. Per tant, això significa que quan ens venen els serveis socials, la demanda principal és poder garantir la cobertura de necessitats bàsiques. I és veritat que la separació o els processos de divorci moltes vegades generen un desemparament econòmic. Ens trobem amb dones que no cobren pensió d'aliments perquè no els hi passen, parlo de dones perquè és la població que tenem, és a dir, en el cas d'homes potser també passaria. I que això, aquest no rebre la pensió d'aliments o el que es pacta les sentències de les despeses escolars van a mitges, que no es compleix, i que això genera tot un tema de dificultats per poder seguir oferint una normalitat amb els infants. No? Ens trobem infants que per causa de la separació no només han de patir els efectes propis, emocionals i tot, sinó també un desemparament econòmic, no poden participar en algunes activitats, deixen d'anar als extraescolars, deixen d'anar amb aquella activitat cultural que feien els caps de setmana, les colònies ja ni ens ho plantegem. Llavors, això genera també un neguit a les famílies, que és un dels motius que s'acostin al nostre servei. Un dels altres punts o dels punts de conflicte que ens trobem i que cada cop ens trobem més és el tema no només de la separació, sinó de les separacions on hi ha violència de gènere. És a dir, nosaltres atenem un volum de població molt alt, de fet l'encàrrec d'atenció a la dona víctima de violència és als serveis socials i després amb els serveis especialitzats tipus el SARA, el que abans era l'EAT, i això també genera molt de conflicte. No? És a dir, quan et ve una mare perquè no es respecta el règim de visites o perquè no es passa la pensió, però a més
no només hi ha el desemparament econòmic, sinó que hi ha una posició desigual de poder. La dona no està en la mateixa posició per poder negociar d'igual a igual amb l'altra en el moment que ha estat víctima d'unes agressions i que, per tant, en necessita de tot un treball previ per poder mantenir aquesta conversa i arribar a aquests pactes d'una manera que sigui igualitària, que sigui en igualtat de condicions, diguem. Això també, aquestes situacions, també generen tot un tema de malestar amb els nanos, que és una mica el que ens ocupa aquí, no? En el sentit de la polarització, aquest conflicte de lleialtat, no?, que s'havia parlat amb la primera xerrada, des d'on em situo, no només en relació a si el pare és bo o el pare és dolent, sinó també a l'experiència viscuda pels propis nanos de les situacions de violència. No és fàcil per un nano entendre que el seu pare o la seva mare, a banda dels missatges que pugui rebre per part de l'altre progenitor, tinc tot un tema d'experiències, d'haver sentit crits, d'haver escoltat cops, d'haver vist en algunes ocasions l'exercici de violència física cap a l'altre progenitor. Això també genera tot un tema intern amb el nano de posicionament, no només pel discurs de l'altre, sinó per l'experiència viscuda. El quart punt, no?, el quart element que ens trobem que ens fan demanda per situacions que poden afectar amb els nanos en processos de separació és des dels altres serveis. Abans parlàvem de que és important la relació amb el tema del territori per garantir el procés personal, no?, la millora personal. També és interessant el tema del territori perquè de cara amb els serveis socials és d'on podem tenir informació. És a dir, nosaltres, les famílies, o ens venen ells i ens expliquen la situació, o han de ser altres agents que detecten situacions on poden passar coses i es pot posar en una situació de vulnerabilitat l'altre, que ens ho comuniquen i, per tant, generem i dissenyem estratègies per poder intervenir. Sí que és veritat que des d'escoles, des d'atenció primària, des de CESMIC, és a dir, tots aquells recursos del territori que treballen en infància i adolescència, també rebem moltes demandes d'intervenció per afectacions amb els nanos a nivell més conductual, no? És el que dèiem. Ja ho han repetit en diverses ocasions els diferents companys. Ja sigui en petita infància en tema de regressions, ja sigui en adolescents amb conductes de risc, amb tema d'abandonament i el desencant escolar. Sí que és veritat que és una de les dificultats, no?, de com poder accedir. Ho parlàvem ara feia un moment abans de començar, aquí s'ajunta el que havíem dit de la por de les famílies a si voy a servicios sociales me quitan el niño, i això dificulta molt el poder derivar i el que nosaltres puguem intervenir o puguem dissenyar alguna estratègia d'ajuda per solventar aquelles situacions. I ja no m'enrotllo més, si no ho veus. Unes exposicions molt acurades i molt interessants. Volíem allargar, però tenim 10 minutets si ens deixen la segona taula rodona per fer preguntes o qüestions. Si hi ha algú que vol fer o aportacions diverses o preguntes als diferents membres de la taula, doncs... Jo voldria agrair-vos a tots els de la taula la claredat i la il·lustració que ens heu donat de coses vives, però sobretot, potser per procedència professional, voldria donar-li les gràcies al Carles Gràcia perquè ens ha presentat el tema de l'escola, que és on estan tots els infants i on els educadors, els mestres i els professors ens trobem més sols davant d'aquesta situació, perquè veiem molts símptomes i no sabem com derivar-los. A part, tenim un altre problema, i és que cadascú de nosaltres també analitza la vida segons com li ha anat, i llavors tenim una tendència, a vegades inconscient, a arrenglar-nos amb un o amb un altre, i hem de fer una feina molt, molt dura, però molt important.
perquè a l'escola hi van tots els nens i nenes i tots els adolescents, i aquí doncs, és aquella persona de suport, aquell mestre que pot fer molt. Una altra cosa que tu has dit que a mi em sembla molt important de ressaltar és quan ens venen a buscar els nens els Mossos d'Esquadra. Això ja hi ha una circular de serveis socials que deia que era l'últim dels últims de l'últim recurs, però tot i això vol dir que el director o d'altres persones doncs, s'han de quadrar i els hi han de dir doncs, no entreu aquí, perquè a part de que esteu robant aquest nen, també esteu dient a tots els altres que aquest no és un lloc segur i això no pot ser. No? Jo penso que els que heu fet la taula l'heu feta molt bé, perquè ens heu posat tots els que podem trobar a primera fila i que aquesta mateixa correspondència la podríem anar trobant en més ocasions, perquè quan veiem aquests nens i aquestes nenes que tenen uns símptomes que ens criden l'atenció, com bé deies tu, de si s'encongeixen o si al revés s'exalten, quan que els veiem cada dia sí que podem veure què fer. El problema que tenim és com derivem a una altra banda i com salvem a temps. Gràcies. Jo, si me permets, no anava per mi, anava per ell, ja ho sé, però m'agradaria dir-te, bueno, primer que estic molt d'acord, que penso que aquí és qüestió de fer pinya, o sigui, no és qüestió de deixar que uns facin la feina. Penso que l'escola pot fer molta cosa, sobretot no invisibilitzant i donant opcions i alternatives de per què no, els contes no tenen per què acabar junts. És algo molt tonto, però t'acaba quedant aquesta literatura romàntica que sembla que sempre ha d'acabar la parella junta, no té per què. Les pròpies ampes de les escoles també poden ajudar fent xerrades o donant formació conjuntament amb l'escola o amb altres entitats que hi hagi de la societat que parli de sentiments, que ajudi a expressar, perquè quan pots expressar pots fer-te sentir. Sí que és cert que l'escola detecta moltes vegades, perquè esteu amb els nens, però bueno, teniu aquell i teniu 25 més i cadascú amb una problemàtica diferent. I sí que, per exemple, a vegades ens hem trobat en algun cas que algun pare m'ha dit ostres, és que a mi la directora m'ha dit que si m'estic separant. Què diu? Pues jo soc molt feliç. I moltes vegades hi ha altres coses que no és una separació i que penso que a vegades pues, també pot ser un pas del tutor si té fer aquest aproximament cap a la família. Però sí que és cert que, bueno, el que has dit, estic totalment d'acord. No, només volia dir això. Jo volia fer una apreciació i potser estirats a pedra sobre el taulat del propi ETAF, no? Però una de les coses que sempre diem en molts moments, el servei, jo i qualsevol de les companyes o companyes que estan aquí, que el millor acord, la millor decisió, el que millor pot prendre algú és els pares, no? És a dir, doncs, insistim moltíssim nosaltres a les entrevistes que un jutge que per ells és una família més, que en molts moments, doncs, si encara tenim la sort que és un jutge especialista en família, potser sí, però hi ha altres jutges doncs, que tracten altres temes, decidirà sobre la vida d'aquell nen i que poques vegades té coneixement del què. Nosaltres mateixos fem una valoració, però que la millor decisió que pot prendre una família, el millor que pot fer estiguin junts o separats, és decidir sobre què faran amb la vida d'aquell nen. I això és una de les coses que recalquem dia rere dia a les entrevistes de molts moments que nosaltres fem des de l'EATAF. Perquè nosaltres veiem els nens, podem veure les famílies, però són els pares. I com deia la Mar, són els que han de tenir el millor interès perquè aquell nen tingui una bona vida, un bon desenvolupament, sigui capaç d'adquirir totes les estratègies. I la millor persona per decidir jo són els dos progenitors. No? Llavors doncs, ens trobem que en molts moments els progenitors deixen en mans d'un tercer, d'un quart, d'un cinquè la vida d'aquell nen, no? I això és molt complicat d'entendre, no? És a dir, quan la persona que estima més teòricament aquell nen ha de ser el seu pare i la seva mare, no? Hi ha una frase que ho resumeix tot que diu más vale más un mal acuerdo que un buen juicio, i potser això és una cosa que els pares hem de creure'ns, no? Que val més no tenir la raó en tot i no aconseguir-ho tot, però aquesta bona entesa és el que farà que els nostres fills tirin endavant, que no que un jutge, que ho sento molt, i per tots els professionals que no estan ficats al dia a dia, no? Puguin aconseguir. Hola,
Hola, bon dia. Gràcies per les vostres intervencions. Em dic Anna Pifarré, sóc assessora de l'àrea d'infància del síndic i volia fer una pregunta a l'aire o un comentari. L'article 102 de la Llei d'Infància parla de, com a situació de risc, el conflicte obert i crònic entre els progenitors. I jo, per queixes que hem rebut al síndic i situacions potser extremes, no?, que no és la normalitat dels casos, volia comentar el fet de quan ha de, com obert ha de ser el conflicte o quan crònic ha de ser perquè una situació de risc estem al tanto perquè pot esdevenir situació del risc i en aquests casos s'ha de demanar assessorament a l'EAIA, potser des de serveis socials o des de tots els serveis podem estar al tanto també quan aquestes situacions de risc poden esdevenir situacions del risc. No sé, un comentari, si podeu fer algun, una reflexió conjunta per tots. Sí que és cert que una de les coses que valorem al servei és aquelles situacions en les que potser no hi ha un maltractament, però sí que hi ha actituds negligents que el propi conflicte posa que en pugui estar en una situació de desemparament. No? Llavors, doncs, nosaltres com a professionals informem el jutjat de que hi ha elements doncs, que potser no tenen res a veure, doncs, potser que aquell nen té les cobertures bàsiques cobertes, però que a nivell emocional, a nivell de conflicte entre els progenitors és tan elevat que situarem el nen al mig d'una situació no disjuntiva molt important. No? Llavors, en aquest nivell sí que informem en molts moments que caldria la intervenció dels serveis de protecció, que caldria dels serveis d'infància, per posar en coneixement de que aquell nen està patint, no? I que llavors potser és un nen que està fent tractament al CESMIG, bueno, que ja estan des de diferents professionals l'estan atenent, però que no hi ha una resposta. No? Llavors, doncs, per aquí tornem una altra vegada a la batalla. No? És a dir, doncs, a vegades els pares no permeten, no allunyen el seu conflicte i el situen constantment al mig d'aquesta situació. No? Llavors, doncs, això és molt difícil. No? Per això deia també abans una miqueta les amenaces aquestes dels canvis de guàrdia i custòdia, doncs a vegades sorgien afecten per rebaixar el conflicte, no? És a dir, doncs, perquè quan situem el menor enmig d'aquella situació, el nen l'estem desdotant de qualsevol recurs, i tot i que, bueno, el que deia el Carles, no? Els nens s'acaben en sortint, però a vegades són nens que el patiment, la sintomatologia, els trastorns que poden desenvolupar són molt importants. No sé. Jo només fer un parell de punts. En situacions on hi ha conflicte molt obert, de, jo què sé, baralles al carrer, discussions, és a dir, quan hi ha actuació policial, no? És a dir, les diligències policials, directe, si hi ha una implicació o hi ha la possibilitat de que hi hagi menors, s'informa directament a la Direcció General d'Atenció a la Infància sobre expedient informatiu, es cerca si aquest expedient està obert o està portat, i si no es deriva als serveis socials del territori per tal de que puguin fer l'exploració de possible situació de risc. Sí que és important separar, no? És a dir, quan és una qüestió de divorci i quan aquesta conflictologia de la separació s'està convertint en un maltractament de cara amb el nano, perquè moltes vegades, és a dir, no cal que sigui un risc greu, que llavors sí que necessitaria una derivació a serveis especialitzats. Des de serveis socials treballem el risc lleu i el risc moderat, i per tant també intentem fer l'acompanyament amb aquestes famílies per veure de com podem generar alternatives de protecció de cara amb aquests menors. No? A vegades també rebem oficis directament des de la Direcció General perquè entra per altres vies, ja sigui per jutjat, per fiscalia, on en situacions de conflictologia d'aquella en relació a possibles indicadors de risc del menor, ens demanen que fem aquesta valoració, a no ser que sigui un risc molt, molt greu i molt, molt clar, que llavors ja tindria un altre procediment. Però que vull dir que els serveis socials sí que s'encarreguen en el moment que reben la demanda d'anar podent fer aquesta valoració de si realment hi ha una situació d'un mal divorci, no? En contraposició amb el bon divorci que sortia abans, doncs d'un mal divorci que s'està portant malament i que cal generar actuacions per tal de poder-lo redirigir i treballar amb les famílies, sobretot la seva autonomia, la possibilitat de suports a nivell de família extensa, a nivell de territori, per tal que es refacin, o està creuant la línia de que ja no es tracta d'una discussió, sinó que és una negligència en la cura del menor. Bueno,
i a nivell mèdic també dir que a veure, quan el nano està en risc, el pediatre té l'obligació de denunciar-ho a la DGAI. Llavors, per exemple, quan un nano està en risc, per exemple, quan fa una regressió important, quan no hi ha un augment de pes i talla, no? Hi ha un retard contraestatural important, ens porten el nen, per exemple, a la consulta amb una mala higiene, el nano, per exemple, no està vacunat, hi ha uns problemes, un retard psicomotor important. Clar, quan veiem tot això junt amb les discussions de la parella, doncs tenim l'obligació de denunciar-ho. Jo també vull fer una aportació, i és a dir, està clar que els canals legals i administratius estan molt ben definits, estan amb uns protocols molt evidents, però jo crec que la decisió última és molt fumuda, eh? O sigui, jo crec que no m'agradaria gens, no ho soc, per sort, ser jutge i haver de decidir segons quines coses. Perquè al final, quan estàs cada dia amb els nens i cada dia amb les famílies i cada dia veus els nens i les nenes, te n'adones que en realitat estem parlant d'un tema de persones. I si acceptem que els nens i les nenes, que els infants són persones, aquest treball ha de ser molt acurat, d'una finor extraordinària, i no pot posar-se sobre la taula el que diu la llei, només. Hi ha altres coses que tenen a veure amb uns indicadors de vida i uns indicadors de qualitat. Aleshores, el que no tinc tan clar, era com un resum de, que fèiem des de l'equip de l'escola, és si sempre podem garantir que això arriba com a informació contrastada, objectiva, real, imparcial, de la situació de vida de l'infant, aquella persona o aquell conjunt de persones que tenen poder de decisió sobre la pròpia vida dels nens. I en aquest sentit, separar un nen o una nena d'un pare i una mare, per molt malament que hi sigui aquesta història, des de la nostra perspectiva, sempre són el pare i la mare. Per tant, no estic dient que hem de mantenir situacions de maltractament en absolut, però igual hi ha d'haver una estructura de serveis socials, no sé des d'on, que preveguin, que puguin garantir aquest preservar els infants, de poder donar-los aquesta protecció i de garantir que poden arribar a la vida adulta, no? Doncs de la manera més equànime i més compensada possible. Ho dic perquè sovint quan parlem dels nens i les nenes, en parlem dels menors i automàticament això pot ser un prioritatiu que incapacitem els nens. La manera, des del nostre punt de vista, és, jo torno a insistir en aquella història, escoltar-los. O sigui, com una persona pot decidir què passarà amb l'infant sense haver escoltat l'infant? En tot cas, és una de les parts interessades d'aquell procés. Per tant, hauria de tenir una oportunitat, una garantia de presència, que algú escoltés què diu, que té a veure, evidentment, amb si va net o no, si menja cada dia, si cada dia va a escola, si cada dia relaciona amb els seus iguals, bueno, tot aquest plantejament, no? Fem la última paraula aquí i passem a la segona taula rodona, si us sembla. Hola, jo volia tornar una mica a la part de l'escola, bueno, potser perquè jo treballo amb serveis socials i ja és un àmbit que conec més, però sí que jo tinc molt clar que, i bé, l'experiència veig, no, que l'escola és un àmbit on els nens passen molt de temps i també és un àmbit que veu molt el patiment dels infants en tota la separació tota la situació de separació i alhora també es troba molt al mig en moltes situacions, no? Està molt en el dia a dia, no? I és una postura en la que deu ser molt difícil de tant en tant, m'imagino, poder gestionar aquests conflictes i no posicionar-se en un costat o en l'altre. Llavors, clar, jo pensava en la importància que té l'escola per oferir a les famílies un model o una manera de relacionar-se sense entrar en aquest joc, no? I poder oferir un ordre, un sentit comú en els infants. Llavors, m'imagino que, bueno, tots els professionals de l'educació ho teniu en compte, però la meva pregunta era més fins a quin punt vosaltres, perquè jo entenc que deu ser difícil, fins a quin punt teniu suport, teniu algun tipus de recursos que us ajudin a poder gestionar aquesta situació, perquè està clar que que és una feina, una tasca molt bona que podria fer l'escola i l'institut, de donar un model de relació de cara a la família on es pensi en l'infant i no en els adults, però alhora, evidentment, requereix una tasca i un suport. I des de pediatria sí que teniu aquest suport de la mediadora familiar, però jo no sé si des de l'escola sentiu que esteu acompanyats en això, necessiteu més recursos, esteu treballant... Vaya pregunta que acabes de fer-li al Carles, eh? I ara no marxem fins a les 3 de la tarda. No, però penso que es va parlar d'això, no? Podem ser políticament correctes o podem dir la veritat. I si hem de dir la veritat, doncs és difícil. Bueno, per això ho dic, penso que és un tema que se n'ha de parlar.
molt difícil. O sigui, jo penso que coincidim plenament que la manera més objectiva fora tenir uns equips en contacte, diguéssim, habitual, on podem detectar, identificar i poder fer el seguiment d'observació. I molt sovint et trobes fent, des de l'escola, a vegades, d'atendre el pare o la mare en funció de com està passant la situació. A nosaltres no ens han format per atendre un pare o una mare que està patint perquè no pot tenir el seu fill. No és la nostra formació. La nostra formació inicial com a mestres és poder atendre el nen educativament parlant. Clar, què passa? Que per construir educativament la infància i la persona és imprescindible garantir altres coses al voltant, que cada dia hagi menjat, per exemple. És una tonteria? Doncs no, no és una tonteria. O que cada dia es llevi i algú li digui bon dia, el tracti adequadament i el vesteixi o l'ajudi a vestir i pugui anar cap a escola. Aleshores, el problema on el tenim? En què ens falta l'estructura. Bàsicament el problema és aquest. O sigui, no tenim una estructura d'escola, ni els instituts, evidentment, on hi ha tot el tema de l'adolescència claríssimament i dels joves, que hi hagi aquest suport. Ja no només a nivell de pensar com a equip, com intervenim, quines estratègies utilitzem, com acollim el nen i a la família, no només això, sinó com rebem nosaltres aquest suport des de la perspectiva de que el treball amb persones, bueno, no ho diré malament perquè m'encanta la meva feina, però en realitat també casca. Vull dir, hi ha situacions de criatures a l'escola i de famílies que a vegades és molt difícil entendre-les i assumir-les. Tu te'n vas amb allò i clar, com ens protegim? Doncs mira, intentem treballar en equip, diguéssim, ho compartim entre nosaltres. I en molts moments, què passa? Doncs que aquest compartir amb altres equips interdisciplinars, podem parlar dels nens en unitats educatives concretes, no? O especials. A vegades també entra en contradicció, eh? Perquè clar, la mirada a vegades és molt sesgada des de la psiquiatria o des de la psicologia en relació als nens que tenen un TDAH o el que sigui, o un trastorn d'espectre autista, com és el cas a l'escola, que tenim un munt de nens, bueno, un munt, tenim uns quants nens amb aquesta història. Clar, la mirada és del pacient, no és nen, és pacient. Aleshores hem de compartir el significat també, perquè vol dir que la mirada és molt clínica i és interessantíssima, però des de l'escola nosaltres no el veiem com un pacient. És una criatura, és un nen, no? Compartir-ho és la dificultat, perquè no hi ha espais ni temps per llegar-ho, això. Només volia afegir aquí un segon, de dir que nosaltres fem cada mes, en els espais familiars, cada mes més o menys fem unes sessions, uns tallers per les mares, i que té bastant èxit, perquè normalment entre 15 i 20 mares, i moltes vegades parlant del tema de l'alimentació o de l'educació del nano, sempre acabem parlant de molts temes d'aquests. No? I penso que aquí es pot donar també molta perspectiva, no?, amb aquest tema. Penso que és important, penso que sempre s'han de buscar espais per poder parlar, si es pot, no?, sobretot amb aquestes mares, amb aquests pares que tenen aquesta problemàtica. Bé, només afegir també un punt, que és el tema de les comissions socials a les escoles, no? És a dir, jo crec que és un espai també que s'ha de reivindicar i que el Departament d'Ensenyament aquest any també ha pres molta iniciativa amb això per reforçar el tema de la comissió social com un espai on, a banda de les dificultats més a l'àmbit de l'aprenentatge, es poden parlar entre diferents professionals de diferents serveis i veure quines possibilitats hi ha d'intervenció en aquelles situacions on la problemàtica de com està el nano a l'escola o què és el que està sentint és més per la situació social familiar que està vivint. No, no vol dir que sí, que allà es trobi la solució, però sí que és un espai que ens ha de permetre una mica poder dissenyar estratègia aquí. Bé, espero que us hagi agradat i que us hagi semblat molt interessant el que ens han aportat. Donar-li les gràcies als quatre per la seva participació i ara comencem amb la segona taula rodona. Gràcies.